Ja arriba la setmana més esperada de l'estiu per als castellonencs i les castellonenques. La festa, el color i la música sonen en cada racó del nostre estimat poble per omplir d'alegria a grans i més menuts. Sabem que ha sigut llarga l'espera, més del que totes i tots esperaven. Han sigut moments estranys on tots hem hagut de sacrificar-nos, però el moment ha plegat. En la primera nota del concert del dia 17 arriben les festes més esperades dels últims anys, amb més firades que mai, amb uns festers i festeres que fan molt de temps que preparen aquesta setmana i un poble amb molta il·lusió per tornar a viure aquests dies. De segur que serà una festa repleta de germanor, tradició i fer poble, i també ha de ser-ho de respecte entre tots i totes. El poble, ajuntament, festers i festeres, moros i cristians i associacions hem preparat aquestes festes per a que vinguen plenes de la llum i l'energia que ens ha faltat aquests 2 anys. Per unes festes segures i obertes a tot el que vulgui participar. Gaudim i celebrem la vida. Visquem els nostres dies. Comencen les festes d'agost 2022. Tornem.